Avui hem vingut al refugi 307. És un refugi antiaeri, un dels molts que van haver a la ciutat de Barcelona durant la Guerra Civil. La Guerra Civil, per molta gent, és un preacte de la Segona Guerra Mundial. Per què diem això? Doncs diem això perquè justament a Barcelona vam patir sobretot els bombardejos de la Itàlia feixista de Mussolini i una mica també de l'Alemanya nazi d'en Hitler. I aquí és un dels llocs on la gent va fer forats per protegir-se dels bombardejos. Aquí hi ha 250 metres on la gent, al llarg de passadissos, s'amagaven i es protegien de les bombes. Hi ha un lloc per als infants, hi ha una petita infermeria. Amb els anys, aquesta última part d'aquí va quedar amagada i es va cultivar per donar a menjar a la gent.